El regidor de Festes, Turisme i Joventut de Masdenverge, Guillem Carles, va tindre un protagonisme especial en l'acte central de campanya que Junts per Catalunya va celebrar dissabte a Brussel·les amb motiu de les eleccions europees del 9 de juny. Carles, que és fill de pares sords, va traduir a la llengua de signes el míting de Junts amb Carles Puigdemont, Toni Comín, Aleix Sarri, Laura Borràs i Jordi Turull, entre d'altres. En tot l'equip van comentar que marxaven i bueno, em van demanar també de forma de si us podria acompanyar i fer l'acte en llengua de signes, perquè com allí també es feia en directe i tal, doncs d'apropar també una mica la comunitat sorda. I bueno, ja que estava allà, la veritat que l'experiència molt, molt positiva, no? d'estar al costat del president, del Comín, del Sarri, la veritat que t'impacta, no? Perquè els has estat seguint a la tele i dius, estic aquí i fa no res, estava a casa, no? Però la veritat que molt, impacta molt, no? I l'ambient aquest que europeu electoral que es nota, no? Només arribar allà a l'aeroport i es veia tota la campanya, tota la publicitat, de veritat que va ser molt, molt emotiu. El regidor de Masdenverge, que també és vicepresident del Consell Comarcal del Montsià, ha assenyalat que molt sovint la política s'oblida del col·lectiu de persones sordes. No, totalment, una vegada una persona sorda m'ho diu, jo, Guillem, pago els mateixos impostos, faig tot com qualsevol ciutadà, i vull saber el que passa un pregó, vull saber el que passa un debat, i bueno, la veritat que a mi no em costa res, i per la comunitat sorda, el ser fill de pares sords i ser coda, pues, que més que apropar-ho, i després quan ho van penjar en xarxes, molta gent ho va veure i la veritat que et fa goig i sempre intentes col·laborar, no? I més quan jugues a casa. De la mateixa manera, Carles ha volgut remarcar la importància d'anar a votar a les eleccions de diumenge. I al final Europa necessita tot, no? Ara l'altre dia li diu un amic, diu, no, és que no sé si anar a votar, bueno, i just ell marxa a Erasmus, allí és on s'aprova si es fica més diners o menys diners per un Erasmus, en tot el tema de les polítiques pesqueres, s'exigeix a Europa, tot el tema del corredor del Mediterrani s'exigirà a Europa, una cosa molt important, el tema del lliure mercat, també s'exigeix a Europa, el tema de l'agricultura que preocupa tant els nostres agricultors, és Europa, i més este territori que gran part vivim d'això, doncs, encara més. No? La consciència d'anar a votar el diumenge és molt important, encara que siguin les europees, no, però hi ha molta gent que directe i indirectament se dirigeix tot des del cor d'Europa. No? Quant a la campanya, el regidor de Masdenverge ha afirmat que detecta molta il·lusió a les files de Junts. I més encara després de l'aprovació de la llei d'amnistia, que hauria de permetre el retorn de Puigdemont i Comín després de 7 anys a l'exili. La il·lusió, no? Al final, doncs, tenen ganes, ja porten 7 anys i se'ls ha fet molt dur, però bueno, en demostra esta força, no? que tenen aquestes persones que a vegades són d'admirar. No? Però bueno, a veure com va tot i la clau serà el diumenge també.